Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a la nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Acorus calamus, càlam o càlam aromàtic en català, que és un arbust de la família de les acoràcies, si bé fins ara havia estat classificada dins de les acàcies. Les seves accions farmacològiques són les següents: és eupèptic, carminatiu i digestiu, espasmolític, hipotensor, bradicarditzant, sedant, anticonvulsiu, diürètic, diaforètic, mucolític, hidrocolerètic, rubefaent i tònic estomacal. També pot presentar una discreta acció estimulant amb un lleuger efecte euforitzant i suaument al·lucinogen. L'oli essencial del càlam, consumit en dosis elevades, pot produir avortaments i ser neurotòxic a causa de l'elevada presència d'olis essencials. És per això que l'oli essencial de càlam està contraindicat durant l'embaràs i la lactància. D'altra banda, s'ha observat que l'administració prolongada de l'oli essencial de càlam indueix tumors al duodè de les rates i, per tant, es té sospita de ser carcinogen en consums elevats. I fins aquí l'entrada d'avui. Ens veiem pròximament en la propera entrada. Gràcies per ajudar-me a difundir i fins aviat.